molt contents, ho veiem com un èxit, els clubs s'han implicat, ho valoren molt positivament, els hi agrada tenir aquest extra de visibilitat, estem gaudint de molt bon bàsquet, ahir amb les noies, avui amb els nois, els jugadors també ho valoren molt positivament perquè veuen la resta d'equips i per tant un èxit, molt agraït a clubs, entrenadors, patrocinadors i una mica a tothom, tot el món del bàsquet aquest preferent a la seva màxima categoria. Doncs la veritat que la seu acompanya molt. Jo no havia estat mai en aquest pavelló, en aquestes instal·lacions, però per fer la jornada tots junts crec que és una bona idea i que permet que els jugadors es vegin amb altres equips i un primer contacte, doncs aquesta instal·lació em sembla ideal. Està molt bé, la veritat. Podem així conèixer bé els equips i les instal·lacions són molt bones. I bueno, crec que està bé començar tots junts i així continuar la temporada, o sigui, tenir un bon rotllo amb els equips i tal. M'ha semblat que és una bona jornada, que és divertit estar aquí, veure tots els equips de la Lliga, poder disfrutar tots junts del bàsquet, et quedes a dinar, quedes a veure els partits, m'ha semblat que és una molt bona idea.